evolucionant, ha d'anar creixent i que hem de poder... Començarem aquesta xerrada sobre finances ètiques dintre d'aquest cicle de construir un mercat social. La idea, aquesta és una de diverses xerrades que s'emmarquen en aquest cicle on s'intenta o es vol explicar les diferents vessants del mercat social. El mercat social s'entén com aquell espai on s'ajunten a les diferents fases del cicle econòmic, bàsicament la producció, en gran mesura en format cooperatiu, la comercialització justa, tant entre països del nord i del sud com entre països propers geogràficament, és a dir, una altra manera de comercialitzar, el consum responsable, que agafa moltes fórmules diferents, i les finances ètiques. Les finances ètiques, una mica el seu paper, com diu el títol de la xerrada, que és l'oli de l'engranatge del mercat social, el que ha d'intentar o el seu paper a jugar dintre del mercat social seria una mica facilitar totes aquestes fases del cicle econòmic que puguin fluir amb facilitat i ajudar que tot això es pugui vertebrar de manera que funcioni bé. Llavors, avui l'objectiu d'aquesta taula és presentar una sèrie d'experiències de finances ètiques cooperatives i de poder intentar esbrinar també quin paper o de quina manera contribueixen a construir aquest mercat social a aquestes entitats de finances ètiques. Per parlar d'això tenim primerament a FEDS, l'associació FEDS, que significa Finançament Ètic i Solidari, amb el Jordi Marí, el president de l'associació. FEDS és una associació que promou l'estalvi ètic a través de la sensibilització de diferents projectes. I després tenim tres entitats operatives, tres entitats que formen part de les finances ètiques cooperatives, que són el COP57, FIARE i Oicocrèdit. Puc sobreentendre que tothom sap una mica què són les finances ètiques o no? Sí, oi? Més o menys? D'acord. Doncs així em puc centrar una mica en explicar-vos qui és FEDS i quin ha estat el paper d'aquesta entitat, al nostre entendre una mica com les entitats de finances ètiques juguen aquest paper d'oli d'un engranatge del mercat social, i després potser donar veu a entitats més petitones però que també estan fent una feina necessària i complementària a les que avui coneixerem o podeu aprofundir una miqueta més perquè els tenim aquí. FEDS, com deia el Xavi, és una associació de segon grau que agrupa entitats molt diverses, una base social bastant heterogènia, des de gent del món de la cooperació, a gent del món universitari, associacions o fundacions que treballen més amb la part més desafavorida de la nostra població, gent que es dedica més a àmbits de campanyes potser de denúncia o al voltant del que consumim. Per tant, una base social molt heterogènia que el que tenien i tenen en comú és la voluntat de mirar d'empènyer la societat cap a plantejar-nos què fem amb els nostres diners. És a dir, la majoria de persones i organitzacions treballem amb entitats financeres i massa sovint no ens preguntem què fan aquestes entitats financeres amb els nostres diners i si realment hi ha o no alternatives al nostre abast. Per tant, jo diria una feina que hem tingut sempre, un objectiu és sensibilitzar, i especialment jo diria sensibilitzar allà on no ho estava fent ningú. Hi ha llocs on potser sí es parlava de banca ètica fa 5 anys, nosaltres vam començar a parlar-ne fa 10 anys quan no se'n parlava enlloc i avui seguim fent o mirem de posar el nostre granet de sorra i parlar-ne allà on potser encara ningú ho fa. En el seu dia vàrem tenir un paper, jo diria, important. FEDS es crea amb l'objectiu d'aconseguir entre tots que hi hagi una banca ètica a Catalunya que ens ofereixi serveis bancaris i amb aquest matís important, amb aquest accent de les finances ètiques, dels criteris a l'hora de decidir què fem amb els nostres diners i com gestionem aquestes entitats. Entenem que aquest és un objectiu que, com que avui tenim ja diverses propostes al nostre abast, ja s'ha realitzat, però seguim empenyent perquè aquests són projectes que necessiten encara de reforçar les seves propostes. Un altre paper important que fa uns anys que desenvolupem és el d'observatori. Mirem de fer estudis al voltant de les finances ètiques, l'impacte, el que pot estar sorgint al voltant.
mirem de gestionar un segell que ajudi a tots aquells que descobreixen de fa poc aquesta realitat, que puguin tenir algun guió, algú que els hi expliqui per què a nosaltres ens sembla que a la nostra web hem de parlar de les entitats que parlem o per què estrictament ens hem començat a embolicar amb el món de les assegurances, mirant d'identificar amb el segell ETSI quines són les assegurances que també compleixen una sèrie de criteris que ens permeten dir que són assegurances ètiques i solidàries. I després fem una altra cosa que també va guanyant ressò, jo diria, últimament, que és mirar d'elaborar un baròmetre. Ens en vàrem adonar fa uns anys que les finances ètiques tenien un creixement bastant pronunciat. Tots voldríem que tinguessin més pes del que tenen a la societat, però l'evolució és molt positiva i en canvi ningú es dedicava a fer una mica aquesta fotografia any rere any i veure quins són els grans canvis que hi ha hagut. Per això vàrem començar a fer el que anomenem el baròmetre de les finances ètiques, he portat aquí per si algú vol consultar, el teniu a disposició a la web i el que mira de fer és això, fer fotografies de conjunt de totes aquestes propostes i per tant poder indicar quins són els nivells de creixement d'estalvi, veure canvis de tendència, com per exemple avui està creixent molt més l'estalvi que el préstec i demà pot passar a la inversa, que de fet és el que ha anat passant, o també poder aportar algunes dades interessants com per exemple són els nivells de morositat en el sector, que són nivells de morositat en conjunt molt inferiors als que són els nivells de morositat actualment en el sistema financer. Són fotografies que ens semblava important aportar. I després un altre objectiu que també tenim és el de mirar de ser una taula de trobada de totes aquestes experiències. De la mateixa manera que el sistema financer o el món de les caixes, quan n'hi havia, tenien els seus espais de trobada i ells en deien de lobby, nosaltres és una paraula que no ens agrada, però de dissenyar estratègies conjuntament, doncs nosaltres també seguim insistint en aquesta idea que les finances ètiques necessiten també d'estratègies conjuntes. Això seria una mica el paper que ha fet fins avui. Quin és el paper que creiem que hem de seguir fent? Jo diria tot aquest i potser posar l'accent en algunes coses. Creiem que és important que hi hagi una veu, jo diria mínimament independent perquè compartim moltes coses, però que hi hagi una veu no estrictament vinculada a un projecte que pugui parlar de finances ètiques. Creiem que també és important anar a trobar espais de difusió, com per exemple el món educatiu, on potser té més sentit que sigui una entitat associativa com FETS qui faci propostes de formació i que la gent més jove es plantegi la importància de treballar amb els seus diners amb una sèrie de criteris i d'objectius. I és veritat que ens hi trobem amb tots i fem projectes conjuntament i si no fos perquè els projectes existeixen no ho podríem fer, però en canvi segurament té més sentit que allà on no es pot anar a buscar gent que es pugui associar perquè encara és potser massa jove, hi hagi entitats sense ànim de lucre i amb aquest objectiu com el de FETS. Després també, potser és una mica obsessiu, però nosaltres seguim pensant a FETS que malgrat tenir totes les opcions que tenim, encara queda molta gent al marge de les propostes de les finances ètiques. Hi ha encara moltes necessitats en el mercat, necessitats financeres a cobrir amb criteris de banca ètica. Algunes ja s'estan treballant, per exemple, els comptes corrents, des de FIARE d'aquí poc els podrem tenir. FIARE els oferirà i aquí hi ha l'empenta també de tots els seus socis, entre ells el COP i Oiko Crèdit. Necessitem empènyer per construir realitats i solucions com aquesta, però també, per exemple, el tema dels avals, les societats de garantia recíproca, pensem que és important que es treballi. També, de manera complementària, diguem-ne, el que uns i altres van treballant, la necessitat que, per exemple, figures individuals, com els autònoms, que puguin buscar el recolzament d'una entitat de finances ètiques, el puguin trobar, desenvolupar, mirar de participar en desenvolupar aquestes eines, o també fer d'altaveu a petites eines d'inversió, no tant de finançament, que aporten capital a entitats de caire o d'objectiu social, mirar de fer-los d'altaveu perquè són petites realitats que van naixent. Amb tot això és amb el que estem mirant d'empènyer. També ens plantegem de fer
algun tipus d'estudi com el que havíem fet en el seu dia, perquè pensem que avui la realitat ha canviat molt, sobre què fem la ciutadania, o sigui, mirar de fer fotografies amb qui treballem nosaltres, qui podríem fer-ne una, no? Quants treballem amb les finances ètiques, quants treballem encara amb alguna caixa d'estalvis, etc. I també de veure, doncs, com en el seu dia vàrem fer amb l'estudi amb l'Observatori del Tercer Sector, doncs amb quines entitats treballa el tercer sector, perquè al final ens dediquem tots a explicar i construir alternatives. És cert que algunes d'aquestes entitats avui ja són el principal o únic banc o entitat financera de referència, però també és cert que n'hi ha massa encara que no fan aquesta aposta i per tant és bo que de tant en tant sortim tots retratats, no? I després jo també diria que ens és important seguir fent èmfasi en campanyes de sensibilització perquè els percentatges, tot i que avui aquí estem tots molt animats, diguem, però els percentatges en la societat no són exactament els mateixos que tenim aquí. L'oli de l'engranatge jo crec que és bastant evident, o sigui, les finances ètiques miren de canalitzar recursos cap a les entitats socials, això quedarà molt clar amb el que us explicaran els tres companys de taula, però també des del món de les finances ètiques ens preocupa tot el que queda al marge del finançament. Com us deia, tota la part de capitalització que no poden oferir les entitats de finances ètiques, tot el que és la possibilitat de potenciar figures utilitzades puntualment com els títols participatius, com la fórmula del soci col·laborador, de les aportacions voluntàries en el cas de les cooperatives, com per exemple són experts en això la gent de Som Energia, de trobar aquestes fórmules de participació en el capital que ens permetin a les persones, no tant a través d'una entitat, sinó directament, poder participar en el capital d'algunes entitats. Això també es fa de forma agrupada, hi ha petites societats de capital risc social, com puguin ser el grup d'inversors cooperatius, o amb un matís diferent els GEST, els grups d'estalvi territorials, solidari territorials, que estan empenyent des de Seira, i que el que miren de fer és això, agrupar també persones que a més de voler que els nostres estalvis es vehiculin cap a l'economia social a través d'una entitat, doncs busquen cobrir aquesta altra necessitat, que hi hagi una part dels nostres estalvis que decidim aportar-los en forma de capital, reforçant també el capital d'aquestes organitzacions. Al costat d'això, ja ho he dit, avals, assegurances, mirem de construir i participar en aquesta altra realitat. I després també, si voleu, per apuntar un altre focus en el que estan naixent experiències jo crec interessants, hi ha el món de l'economia col·laborativa i el món de les necessitats de les persones individuals, necessitats financeres que podem tenir per consumir, per comprar una rentadora, per qualsevol cosa, i que cada vegada ens estem trobant més persones amb les portes tancades. Cada vegada hi ha més exclusió financera i creiem des de fets i des de moltes de les entitats que aquesta és una realitat que encara que no sigui l'objectiu de les finances ètiques no li podem girar l'esquena. Per tant, aquí cada vegada ens agrada més començar a parlar també, a difondre la feina que fan les comunitats autofinançades, per exemple, amb les seves diferents vessants. També hi ha una web on la mateixa idea s'està difonent, que és el Wincommun, o fins i tot hi ha gent que ja està començant també a fer petites aplicacions, petites o grans aplicacions pels mòbils per poder tenir un banc, un grup d'estalvi entre uns quants i dedicar-nos a resoldre les nostres pròpies necessitats de finançament entre nosaltres, prescindint de les entitats financeres. Aquí al darrere hi ha també tota aquesta font de finançament complementària, que seria el crowdfunding o el crowdlending. Tots coneixeu, m'imagino, ja algunes d'aquestes propostes, els goteos, els vercamis, que ens estan també ajudant a tots plegats a fer campanyes per aconseguir finançament. I jo diria que això és una porta que també encara està per explorar. Cada vegada que remenes internet et trobes que hi ha alguna solució basada en tecnologia i en aquest enfocament col·laboratiu que ens resol alguna cosa més de l'àmbit financer i comença a haver-hi algunes eines que ens permeten fer transferències internacionals prescindint de la banca,
Comença a haver-hi també alguna aplicació com el Litchi que ens permet fer allò del fem un pot comú per pagar una festa o per pagar un sopar, doncs això facilitant-nos a poder-ho fer prescindint del compte d'algú a l'entitat financera X que sigui on hi dipositem els diners, i per tant hi ha tot un seguit d'iniciatives que el que busquen és això, complementar aquest neguit que molts tenim de resoldre les nostres necessitats financeres al marge del sistema financer tradicional. I com que em sembla que ja m'estic allargant, ho deixo aquí, i si voleu que aprofundim una miqueta més amb alguna cosa, doncs o després amb el torn o ara acabat. Gràcies. En la cooperació... Quan m'havia plantejat aquesta xerrada, més que explicar COP57, i agafant-me el títol o l'enfocament que se li vol donar a totes les xerrades que s'estan fent aquest cap de setmana, m'havia plantejat més com des de COP57 treballem la potenciació del mercat social. De totes maneres, com que m'han dit, home, és important que expliquis ni que facis una referència que és COP57, començo per aquí, però enfocaré més la xerrada a dir des de COP57 com ens plantegem la nostra activitat en relació al mercat social. COP57 és una cooperativa de serveis financers, ètics i solidaris que es dedica a recollir estalvi popular per poder finançar exclusivament entitats d'economia social i solidària. Fem activitat financera, però sempre diem i remarquem molt que no som un banc, ni som un banc, ni volem ser un banc, ni funcionem com un banc. És a dir, som cooperativa, no tenim clients, tenim socis, només treballem amb socis, i ens dediquem a això, a captar estalvi popular, tant d'entitats com de persones, per canalitzar-los cap a entitats d'economia social i solidària. Com a cooperativa, les regles del joc la determinem per assemblea conjuntament entre tots els socis i sòcies. Això vol dir que quin tipus de productes financers tenim, quins criteris ètics i socials adoptem, tot el tema de política de preus, és a dir, com remunerem l'estalvi i quin tipus d'interès fixem pels préstecs, sistema de garanties, tot això ho decidim per assemblea i no li demanem permís a ningú, ho fem col·lectivament i cooperativament. Això vol dir, per exemple, decisions tan senzilles, nosaltres no ens regim per Euribors. És a dir, si el mercat financer puja o baixa, hi ha moviments especulatius, a nosaltres no ens afecten, perquè és un mercat intern. És un mercat intern i entre nosaltres, col·lectivament, decidim les regles del joc. Per tant, ens dona un nivell d'autogestió molt important i de capacitat d'adaptació a les necessitats dels nostres socis, que bàsicament són les entitats d'economia social i solidària. Dit això, si voleu després, si necessiteu més informació o voleu aclarir alguns aspectes del nostre funcionament, ho podem fer en el torn de paraules o en el debat. Jo em centraria més a la nostra activitat i al mercat social. És a dir, nosaltres entenem que l'objectiu de les finances ètiques ha de ser el desenvolupament de l'economia social i solidària. L'important no és l'activitat financera, sinó l'important és que es desenvolupi l'economia social i solidària i que pugui convertir-se en alternativa a l'economia capitalista hegemònica. Per tant, les finances ètiques el que han de fer és canalitzar recursos financers perquè aquests projectes es puguin desenvolupar. Per tant, per nosaltres això és el fonamental. Ens concebem, per tant, com una eina, no com un mitjà en si mateix. L'eina ha de ser una eina útil. En aquest sentit és que nosaltres ens plantegem com contribuïm al desenvolupament del mercat social. I en aquest sentit, és a dir, el mercat social, com deia abans el Xavi, és la xarxa d'intercanvis de béns i serveis entre entitats d'economia social i solidària i entre el consumidor o la consumidora final, amb la idea d'intentar articular unes relacions de mercat que siguin diferents i siguin alternatives al mercat capitalista que ens caracteritza. Per tant, és important que els projectes siguin d'economia social i solidària, però que entre ells i els consumidors finals estableixin unes regles del joc, uns mecanismes de relació diferents de l'economia capitalista, diferents de la lògica de l'acumulació privada, diferents de la lògica de la competència, diferents de la lògica de les relacions de domini o de poder, etc. Llavors, en aquest sentit, des de COP57 ens plantegem la nostra relació amb el mercat social des de 3 nivells. Un seria com a eina financera, un altre, en la mesura que COP57 té una organització molt en xarxa, doncs com a xarxa, i una tercera que estem començant a desenvolupar com a eina més proactiva. Com a eina financera ho tenim clar, és a dir, el nostre com podem potenciar el mercat social és vehiculant recursos financers per a les entitats d'economia social i solidària i molt fonamentalment per a aquelles que estiguin adoptant estratègies de construcció de mercat social. Què vol dir això?
Què hem de fer tot el possible si les entitats d'economia social i solidària, que són sòcies de COP57, necessiten finançament, els hi hem de donar finançament. I això és el que estem fent, i més en un context econòmic complicat com l'actual. És a dir, si té sentit l'eina és perquè dona finançament, si no, no té sentit. Per exemple, l'any passat vam rebre entre 115 i 120 peticions de préstec i en vam denegar 5 només. En vam denegar 5, que segurament és una ràtio a la inversa del que han fet les entitats financeres convencionals durant aquests últims anys. Això no vol dir que no tingui risc. És a dir, les entitats d'economia social i solidària evidentment també estan patint el context de crisi. Però hem de ser capaços d'assumir aquest risc, de ser arriscats, garantint la solvència de COP57 i garantint els estalvis de les persones i entitats que estalvien a COP57. I això ho dic perquè aquests prop de 100 i escaig préstecs que vam donar l'any passat ho vam fer mantenint una ràtio de morositat que probablement estaria en un 10% del que és la banca convencional. És a dir, si la banca convencional està per sobre el 12%, nosaltres estem una mica per sobre l'1%, 1,5%. Ens està creixent respecte a anys anteriors, això és veritat, però estem mantenint aquest nivell de morositat baix que ens permet mantenir una solvència important. 2. Quan donem préstecs que estan finançant transaccions econòmiques entre entitats sòcies, nosaltres aquí apliquem un tipus d'interès més baix. Per què ho fem? Perquè volem fomentar que les entitats estableixin lògiques d'intercooperació, que, per exemple, si una entitat necessita fer una rehabilitació del seu local social, doncs ho pugui encarregar una cooperativa, que també és sòcia de COP57, que per tant també està en lògica d'economia social i solidària, que si un restaurant, per exemple, necessita reciclar el seu oli, doncs ho pugui encarregar una cooperativa que també es dediqui a aquestes tasques i que també es mou en clau d'economia social i solidària. Per tant, això ho incentivem amb un tipus d'interès preferencial. Aquest seria com a eina financera. Com ens plantegem el foment del mercat social com a xarxa? És a dir, COP57, com explicava abans, és una cooperativa integrada per persones individuals i per entitats d'economia social i solidària. En la mesura que tenim un ventall d'entitats molt àmplia i un ventall de persones també ampli, actualment som unes 540 entitats sòcies i probablement seríem prop de les 3.000 persones sòcies també col·laboradores a COP57, doncs aquí tenim una dimensió de xarxa important, l'hem d'aprofitar. Aprofitar què vol dir? Doncs que hem de visualitzar tota aquella oferta de béns i serveis que fan les entitats sòcies, de manera que una entitat que necessita un proveïdor pugui saber quines entitats de COP57 ofereixen béns o aquella necessitat, aquell bé o servei que necessita, i que el consumidor final, les persones, també puguem dir, escolta, doncs tenim una necessitat de consum o hem d'encarregar una feina concreta a una entitat, doncs ho puguem fer en l'entorn de l'economia social i solidària. Això en el seu moment vam fer un directori d'entitats sòcies, que ara se'ns ha quedat obsolet, n'estem treballant un altre, per una banda, i per altra banda també el que fomentem són espais de relació entre entitats sòcies. O a vegades quan detectem que una entitat sòcia té una activitat que pot ser complementària, que pot establir sinergies amb una altra entitat sòcia de COP57 i entre elles no es coneixen, a vegades fem el pont, intentem posar-les en relació. Això creiem que és molt important, és a dir, perquè l'economia social i solidària pugui tenir una dimensió transformadora i pugui establir-se amb alternatives, és molt important que els projectes, més enllà de les lògiques de cooperació interna que estableixen entre els seus propis socis, l'estableixin amb altres entitats d'economia social i solidària. I també com a xarxa nosaltres participem o procurem participar en tots aquells espais que des de les pròpies xarxes d'economia social i solidària potencien el mercat social. És a dir, ahir a la tarda mateix es presentava el que és l'associació de promoció de mercat social a nivell de tot l'Estat i que està plantejant també un portal molt potent que pugui visualitzar l'oferta de béns i serveis d'entitats d'economia social i solidària. Nosaltres hi participem i entenem que hem de participar de manera proactiva en tots aquests espais. És un element més. I l'últim aspecte que estem començant a desenvolupar és una actitud més proactiva de promoció de nous projectes d'economia social i solidària. És a dir, fins ara com a eina financera COP57 el que feia és recollir estalvi i llavors amb aquest estalvi canalitzar-lo cap a les entitats. Per tant, nosaltres diem, escolta, les entitats, som una eina financera, si tenim necessitat de finançament d'un projecte, del vostre propi desenvolupament, de necessitats de finançament de tresoreria que tingueu, podeu accedir a COP57.
Ara creiem que hem de fer un pas més. L'hem de fer un pas més perquè hi ha una oportunitat, perquè hi ha un context de crisi important i és important promoure nous projectes que creïn llocs de treball amb clau d'economia social i solidària, però a més perquè tenim recursos. I llavors quin és el pas més que volem fer? Volem ser un element proactiu, volem promoure la constitució o la creació de nous projectes. I aquest és un aspecte que l'hem d'afrontar com a eina financera, és a dir, aquells nous projectes que comencen, que una eina que segurament és molt difícil que trobin finançament per les entitats financeres convencionals perquè tenen un risc, perquè les entitats no estan disposades a assumir aquest risc, els hi hem de donar finançament, però hem de fer un pas més, hem d'anar a promoure. Hem d'intentar crear sinergies amb totes aquelles persones o entitats que estiguin disposades a promoure nous projectes. I aquí entenem que és fonamental que hi hagi un teixit social per la base que promogui aquests nous projectes, que hi siguem nosaltres com a eina financera, com a també eina que té una dimensió de xarxa que pot posar aquests nous projectes en relació amb altres projectes, que pot dotar-les en algun moment, que això és important, o ajudar o acompanyar a que es dotin d'eines de gestió, que puguin tenir un cert acompanyament per promoure. Per tant, tenim teixit social, tindríem el nostre paper com a eina financera i entenem que en aquest marc hem de sumar totes aquelles entitats que puguin contribuir a que això es dugui a terme. I aquí entenem que també hem de buscar eines o formes de col·laboració amb les administracions. L'hem de buscar, però sempre i quan tenim clar que l'important és el teixit social i són els projectes i les administracions què poden fer? Poden acompanyar, afavorir aquests processos, per exemple, els ajuntaments, orientar una part important dels seus serveis de promoció econòmica o d'orientació laboral a promoure la creació de noves cooperatives o nous projectes d'economia social, les administracions que es dotin de clàusules socials quan obren concursos o fan licitacions, que no només mirin el preu, sinó que mirin com es desenvolupa aquella activitat i si realment genera riquesa socialment distribuïda, si genera una altra lògica alternativa a l'economia convencional. Creiem que aquí ens hem de trobar. El paper de les administracions creiem que pot ser molt important, però sempre deixant molt clar que l'important és el teixit social i és la voluntat de fer nous projectes. Per tant, si les administracions ja estan, segurament podrem contribuir a que això es pugui desenvolupar amb més força, però si no hi són ho farem igualment. Aquests serien els tres aspectes. Un últim que me l'he deixat, però jo crec que és lògic i que a més l'estem aplicant, és que dintre del propi espai de les finances ètiques i cooperatives hem d'establir una lògica de mercat social. És a dir, les entitats d'economia i de finances ètiques o de finances cooperatives, entre nosaltres, hem d'establir lògiques de cooperació, de col·laboració, d'establir sinergies. Evidentment, que siguin alternatives a la lògica convencional de relacions de mercat que fonamentalment són de competència. Per tant, amb Fiare, Oicocredit, amb altres eines, fins i tot amb altres eines que no són estrictament finances ètiques, però que sí que són finances cooperatives, des de COP57 estem intentant treballar lògiques de col·laboració i de cooperació, fonamentalment perquè la nostra eina pugui ser més útil per a la societat i fonamentalment sigui més útil per a la construcció del mercat social i les finances i l'economia social i solidària. Seguint el Raimon, jo crec que hi ha moltes coses de les que ha pogut dir el Raimon o abans ha comentat el Jordi que jo estaria molt d'acord i intentaré no repetir-me i per tant marcar les diferències o apuntar les coses que són molt diferents respecte al que han comentat ells. Tampoc és que sigui tan diferent, però abans d'entrar en què aporta o en què contribueix Fiare al mercat social, que crec que és l'important i que sobretot és més important que després puguem fer entre tots els que estem aquí dalt, però sobretot els que esteu aquí baix, un debat i una interacció i un intercanvi, explicar una mica què és Fiare, perquè explicant què és Fiare puc explicar quina és l'aportació que fem al mercat social, perquè entra dins la lògica de la construcció del projecte. I Fiare és un banc cooperatiu, a diferència aquí amb COP57, el Raimon ha establert molt clarament no som un banc, jo diré Fiare és un banc, o potser una mica hauria de dir un projecte, però és un projecte que serà permanentment un projecte perquè es tracta d'estar en construcció. Fiare neix amb la voluntat de ser o construir una alternativa, no ser l'alternativa, sinó construir una alternativa de les moltes que hi poden haver, del sistema econòmic
imperant a principis dels 2000 amb la voluntat de crear aquesta alternativa en xarxa, teixint xarxa amb totes aquelles entitats que ja treballaven per la transformació social i per crear alternatives al sistema econòmic en el que vivíem. Neix amb la convicció que això és necessari i amb la intuïció, com es demostra ara i aquí, o sigui, ara aquí i s'ha demostrat al llarg del temps, que hi ha un teixit social amb entitats socials, amb entitats de l'economia social i solidària, però també amb persones i amb ciutadania, amb persones individuals, que tenen aquesta necessitat i tenen aquesta voluntat de construir això. I per tant, neix sabent que la construcció social i que el format de cooperativa, per tant, és indispensable per fer realment una alternativa al sistema econòmic que vivim, però també recuperant la idea de que la intermediació financera ha de ser l'objectiu d'una entitat, d'un banc, d'una caixa, d'una entitat financera, però la intermediació financera al servei d'aquelles entitats i aquells col·lectius que estan treballant per construir un sistema diferent. I per tant, la intermediació financera al servei de l'economia social i solidària, que al llarg d'aquests anys a més a més ha anat creixent i cada cop té un potencial molt més important i molt més necessari per la societat en la que vivim. FIARE es basa en 4 pilars. En el pilar de FIARE treballa per la justícia i per tant treballa en xarxa amb aquelles entitats que, l'economia social i solidària, però aquelles entitats que treballen per construir un món més just. Aquesta és part de la seva contribució al mercat social, perquè com a eina financera vol finançar aquelles entitats que treballen amb activitats o amb valors socials, a favor de la inserció social, activitats que treballen per a la regeneració mediambiental, amb iniciatives agroecològiques o de canvi en la construcció o amb temes industrials, etc. Per tant, que aquest és un element clau i és l'element indispensable en la seva funció d'intermediació financera, treballar amb aquestes entitats i amb aquests col·lectius. Busca, però, com deia, ser una acció o tenir una acció significativa, ser un element a l'abast de qualsevol persona de la ciutadania, per tant, sí que es regeix pels mecanismes legals establerts pel Banc d'Espanya, si a nivell de garanties això serveix d'alguna cosa, però es regeix per aquests mecanismes per ser realment una opció a l'abast de totes i que per tant puguem tenir el nostre compte corrent, la nostra targeta, perquè ara per ara, en el món en què vivim, això és indispensable per poder domiciliar les nostres nòmines, seria ideal que no fos indispensable, però ho és. Per tant, en regim pels mecanismes establerts pel Banc d'Espanya, pel Banc Central Europeu, però entenem que hi ha d'haver altres mecanismes o altres opcions i per tant també volem poder oferir productes parabancaris que estiguin a l'abast d'aquelles persones que estan excloses del sistema financer, que ja fa anys eren unes quantes i que actualment són moltes més, però alhora també entenem que hem de treballar en xarxa amb aquelles entitats de finances ètiques, amb aquelles entitats que ja estan i que a més a més que estan aquí a la taula, que treballen no regides o no regint-se pels mecanismes legals, però que estan oferint productes financers i estan oferint respostes financeres a les entitats que ho requereixen i que ho necessiten i per tant que hem de treballar en xarxa amb totes aquestes entitats i alhora volem ser una entitat i un banc que no tingui ànim de lucre i que per tant que qualsevol benefici repercuteixi en el projecte i en la funció bàsica que és en la intermediació financera, en reforçar el projecte però sobretot en reforçar-lo sense perdre de vista l'objectiu bàsic. Per tant, què aportem o què volem aportar en el mercat social? Doncs ser una eina financera que entenem que actualment potser, i faig aquí una autocrítica que crec que és també necessària i és sa per totes fer-la, que potser en el moment actual FIARE no ha estat capaç de donar tota la resposta que les entitats i que l'economia social i solidària ha volgut i ha demanat. Aquí hem d'entendre que el projecte de construcció de banc i de creació d'una cooperativa europea, que és on estem ara, de consolidació de la cooperativa europea, d'un banc cooperatiu europeu amb Banca Popolare Ètica, un banc italià que fa 15 anys que treballa, ha provocat
que hàgim anat molt més lents del que haguéssim volgut i que no hàgim pogut donar la resposta que volíem, perquè el procés d'adaptar-nos a la legislació, adaptar-nos als ritmes també necessaris ha fet que hàgim anat lents, però que per sort hem provocat que altres entitats hagin tingut més feina, però esperem en els propers mesos poder revertir això i realment recuperar aquesta idea de ser una eina financera al servei de l'economia social, sent àgil i ràpid i podent donar resposta en aquests moments, en un moment econòmic complicat, com deia el Raimon, i per tant necessari que hi hagi instruments d'aquest tipus, però a part d'això tenim convenis amb diferents federacions d'entitats, com podria ser la Federació ECOM, on per tant aquí el que fem és signar convenis amb federacions per tal de facilitar el crèdit després o la feina a les entitats sòcies d'aquestes federacions i que amb aquestes entitats ja sigui més fàcil la relació amb FIARE. Després també fent xarxa, és a dir, com deia ell, com deia el Raimon també, això sí que és similar, és a dir, amb entitats sòcies de FIARE poder acostar diferents realitats o diferents entitats perquè puguin treballar conjuntament, entitats que no es coneixien, entitats que en un moment s'acosten a FIARE demanant crèdit i potser no som capaços de donar-los, però sí els podem donar un altre tipus de resposta acostant-les a altres entitats sòcies de FIARE que els permet treballar, com hi ha exemples, tenim alguns exemples de cooperatives que gràcies a acostar-se a FIARE, potser no via crèdit, però via facilitant-nos altres serveis, han pogut desenvolupar la seva activitat i també participant i fent xarxa, estan aquí aquests dies i anar fent xarxa amb la resta d'entitats de finances ètiques, millorant i enfortint encara més el teixit de finances ètiques a Catalunya i a l'Estat. Sobre què és Oikocrèdit, el Raimon sempre m'ho posa molt fàcil perquè quan parla ell primer jo després dic, doncs mireu, nosaltres som pràcticament iguals que el COP57, però amb la diferència que ens especialitzem a donar crèdits a empreses de l'economia social i solidària a països en vies de desenvolupament. O sigui, països d'Amèrica Llatina, de l'Àfrica, l'Àsia i alguns d'Europa de l'Est que també es consideren en vies de desenvolupament. Per la resta, el funcionament són molt similars al COP57. Oikocrèdit és una cooperativa de crèdit internacional, no bancària, tampoc tenim interès ni perspectives de convertir-nos en un banc, i som una cooperativa també democràtica, participativa i sense ànim de lucre. Ningú es farà ric invertint Oikocrèdit. El nostre objectiu no és que ningú es faci ric, sinó promoure un model econòmic on els diners estiguin al servei de les persones i no al revés. I aleshores, això com ho fem? Doncs d'una manera també molt similar al COP57, bàsicament aquí el que oferim és que persones i organitzacions compromeses que volen donar un contingut ètic als seus diners, als seus estalvis i que volen tenir una transparència, volen saber què s'està fent amb els seus diners, doncs puguin invertir els seus estalvis a Oikocrèdit, a la cooperativa Oikocrèdit. I també donem uns dividends que acordem a la nostra assemblea general, que no depenen ni d'Euribors ni de les fluctuacions en els mercats financers, i amb aquests diners de persones com vosaltres, com qualsevol de nosaltres, doncs el que fem és concedir crèdits a empreses, organitzacions, institucions microfinanceres a països en vies de desenvolupament. Això ho fem en base a uns criteris ètics i socials, però també, lògicament, en base a una viabilitat econòmica dels projectes que financem. Això és fonamental, si no passaríem ja a la banda de les ONGs i estaríem fent més donacions que no pas intermediació financera. Per tant, sempre busquem que els projectes tinguin una viabilitat econòmica, però igual o més important fins i tot que aquests projectes tinguin un impacte social positiu en l'entorn on es produeixen. Llavors, una miqueta això és així com per introduir-vos el que fem, i si de cas passo també ara ja a parlar de com creiem que estem contribuint al mercat social
i si de cas després si tinguéssiu més dubtes, preguntes, el que sigui, doncs ho fem en el torn de debats o això, o si voleu també doncs, tenim una paradeta allà a la zona dels estants de la fira i també podeu passar-vos després a demanar-nos més informació. Com contribuïm al mercat social així en general? Clar, nosaltres pel fet de treballar aquí, però sobretot aquí captant estalvi i treballar a països del sud, a països en vies de desenvolupament, sobretot concedint crèdits allà, doncs l'impacte que tenim en el mercat social potser és una mica diferent del de les altres entitats de finances ètiques, no? Però sí que al cap i a la fi és similar. Nosaltres, als països on treballem, aquests pràcticament són 70 països d'arreu del món, de l'anomenat tercer món, doncs el que fem és això, com us comentava, donar crèdits a les empreses amb contingut social, empreses de l'economia social i solidària, i normalment pel tipus d'empreses amb les que treballem, a les quals donem finançament, l'impacte que tenen després aquestes empreses en l'economia, en les comunitats, en la societat d'allà és un impacte molt local. Doncs acostumen a fomentar també la redistribució de la riquesa en un àmbit geogràfic reduït, en un àmbit bastant local. Per aquí doncs, ja tindríem una primera incidència en la creació de mercats socials, en aquest cas en països en vies de desenvolupament, parlem. Del que us comentava abans dels criteris ètics i socials que fem servir per seleccionar una empresa, per decidir si li donem finançament o no, un molt important és que sigui un projecte que redistribueixi la riquesa, o sigui que no es tracti d'una empresa amb un únic accionista que si va bé l'empresa aquesta persona es converteix en un gran ric o un gran latifundista, etc., sinó que sigui una empresa molt participada per diversa gent. Per tant, en general fomentem o preferim les empreses de caire cooperatiu. Després també hi ha diversos criteris que ara no passaré a enumerar, però això el respecte pel medi ambient, pels drets laborals, etc. Però també n'hi ha un de molt important, crec jo, que és el que sempre intentem donar crèdit a empreses on la dona hi tingui un paper important. I tingui un paper important no només com a beneficiària, sinó també com a gestora, com a administradora d'aquestes empreses o cooperatives. I també en els casos en què donem microcrèdits a través d'institucions microfinanceres locals, que també és una de les activitats que portem a terme, en general sempre preferim donar microcrèdits a dones que no pas a homes per l'impacte que té això en l'economia local. Vull dir, està malauradament demostrat que quan dones un crèdit a un home perquè posi una empresa, els beneficis se'ls gasta fora de la comunitat o se'ls gasta en alcohol. Mentre que si li dones un crèdit a una dona per posar una empresa, els beneficis que en generi pràcticament al 100% es redistribueixen en la pròpia comunitat o van majoritàriament dedicats a satisfer necessitats de la seva família, d'educació, d'alimentació, etc. I llavors per aquí el fet aquest de que la dona tingui un paper important en els projectes que financem també té un impacte en la creació d'una espècie de mercat social a països en vies de desenvolupament que hem de tenir present que serà molt diferent del d'aquí, però, tot i ser diferent, comparteix uns fonaments ideològics. Llavors, la segona vessant, diguéssim, en què estem contribuint a crear mercat social als països en vies de desenvolupament és a través del treball en xarxa i de la formació. Nosaltres, a diferència de moltes entitats financeres convencionals i també a diferència de moltes entitats financeres de microfinances, per exemple, que treballen en països en vies de desenvolupament, donem molta importància a la formació. O sigui, quan ens ve una persona amb un projecte i diu mira, jo vull muntar una empresa de tal cosa, nosaltres no simplement fem l'avaluació de viabilitat econòmica i social i li donem el crèdit i ens n'oblidem mentre vagi tornant les seves quotes, sinó que anem més enllà. I li fem un seguiment continu, tant a nivell econòmic com a nivell social, a nivell de l'impacte social que està tenint aquest projecte, i si cal li fem assessorament tècnic, formació,
I en molts casos també, quan un projecte veiem que potser té problemes o té alguna necessitat, el que fem és posar-lo en contacte amb altres projectes amb els que també treballem o als quals també donem finançament. Una mica el que comentava també el Raimon d'això, d'intentar crear xarxa també entre els nostres socis beneficiaris. Llavors, això també és una miqueta la cerca de crear xarxa, d'enfortir-nos com a mercat alternatiu i de tenir un major impacte social. Llavors això seria una miqueta el que fem al sud, als països en vies de desenvolupament, molt resumit, i aleshores pel que fa a la contribució d'Oicocredit aquí al nord, al nostre país, doncs potser és una miqueta menys que les altres entitats perquè tampoc hi treballem tan directament, tot i així sí que donem crèdit a algunes empreses aquí al nostre país, sempre però pels nostres objectius i principis han de ser empreses que tinguin un impacte social positiu molt directe als països del sud. Per exemple, aquí financem Alternativa 3, que és una cooperativa de comerç just, que té la seu aquí, a Terrassa, i que ells el que es dediquen és a comprar cafè, sucre, productes de comerç just a països d'Amèrica Llatina, d'Àfrica, etc., i a importar-los i distribuir-los aquí. Entenem que donant suport a una empresa com aquesta, una cooperativa com Alternativa 3, estem també contribuint a millorar el mercat social nord-sud i contribuïm a millorar la qualitat de vida de les persones del sud. Després també crec que contribuïm a donar al mercat social d'aquí, donant simplement això una alternativa a totes les persones perquè puguin estalviar els seus diners d'una manera més ètica. I això jo sempre parlo de l'efecte multiplicador que té, i és que si tenim els estalvis a qualsevol compte d'un banc convencional o d'una caixa, bé, caixes que caixes ja no existeixen en realitat, perdó, en un banc convencional o en un banc convencional, doncs quan traiem aquests estalvis d'allà, d'aquests comptes, i els traslladem a qualsevol entitat de finances ètiques, no només estem donant un suport a aquestes entitats de finances ètiques que treballem per promoure el mercat social i per promoure alternatives econòmiques, sinó que, a més, al mateix moment estem reduint poder, per poquet que sigui, però estem reduint poder d'aquest gran conglomerat bancari convencional, especulatiu i altament capitalista exacerbat. Per tant, sempre és això, té un doble impacte i podeu pensar, qui sóc jo amb els meus estalvis per realment causar un impacte? Doncs, bueno, els 100 euros d'un, els 100 de l'altre, els 1.000 d'aquell, els 500 de l'altre, al final van sumant a l'economia social i si a sobre els estem traient de la banca convencional, van restant. Per tant, és una cosa que té un impacte molt gran, un efecte multiplicador molt gran. I després ja potser en un nivell més petit o més simbòlic, si voleu, però també contribuïm al mercat social aquí al nostre país a través de treballar en xarxa amb altres entitats. Com comentàvem, nosaltres, per exemple, som socis de FETS, també som socis promotors del projecte FIARE, sempre intentem treballar conjuntament amb les altres entitats de finances ètiques i, de fet, us explicaré una cosa curiosa, i és que quan ve algú a la nostra oficina a informar-se, doncs mira, és que volia informar-me perquè vull obrir un compte, la gent normalment se sorprèn moltíssim, perquè clar, ens diuen vull informar-me d'obrir un compte i li diem, doncs mira, el que nosaltres t'oferim és això, però a més has pensat d'obrir també un compte a FIARE o d'obrir un compte al COP57 i clar, llavors la gent es queda així com, ostres, m'estan parlant de la competència, que estrany, no em quadra, no? No ens quadra normalment perquè a qualsevol banc convencional que tu anessis a demanar d'obrir un compte, al Sabadell no et parlaran del Santander ni el Santander del BBVA. Has pensat d'anar a obrir un compte al BBVA? Seria com... Nosaltres ho fem, trenquem els esquemes de la gent, però és que justament la nostra filosofia és la de cooperació, no la de competència. I al final cobrim diferents necessitats de l'economia de diferents maneres. Nosaltres treballem més al sud, ells potser treballen més aquí, FIARE ho fa més amb productes bancaris, el COP57 ho fa amb altres productes més flexibles i diferents. Vull dir que al final estem tots complementant-nos i contribuint a un mercat diferent i amb uns valors molt diferents, sobretot, que són els de la cooperació
enfront de la pura competència. No? I després hi ha els dos últims punts, que aquests sí que ja són bastant anecdòtics, però que esperem que comencin a ser cada vegada més importants, de com estem contribuint al mercat social. Doncs un és com a entitat, aquí doncs, també tenim unes despeses d'oficina, de papereria, d'imprimir tríptics, del que sigui, doncs que estem intentant cada vegada més passar-los a economia social. Doncs, també, quan hem d'imprimir uns tríptics, doncs, imprimir-los a una cooperativa d'impremta o d'això que tingui també doncs, uns criteris ètics i socials. No? I després també, mercat social, ja per últim, mercat social i moneda social, doncs ara recentment hem acordat de començar a acceptar ecosols, per ara no per fer inversió en Oicocrèdit, però sí com a donatiu. De fet, Oicocrèdit aquí a Catalunya no cobrem cap comissió per res, això també molt diferent dels bancs convencionals, no? Que la caixa només per respirar i entrar ja t'estan cobrant comissions, poses el peu a dintre de l'oficina i ja t'han caigut 6 o 7 comissions. No? Nosaltres no cobrem cap comissió per res i com ens financem? Doncs ens financem en base a donatius dels nostres socis i sòcies, aquelles persones que consideren, mira, doncs com que esteu fent una feina interessant i com que no ens cobreu comissió, doncs volem contribuir-hi amb un donatiu i la gent doncs, voluntàriament, si vol, pot fixar doncs, el donatiu que ens cedeix, que amb això doncs, és amb el que, entre altres fonts de finançament, doncs, és amb el que mantenim les despeses aquestes que us comentava operatives, no? Doncs, del telèfon, de la papereria, els correus, etc. I això doncs, ara estem també acceptant ecosols i la idea és que aquests ecosols doncs, ens serveixin també, els ecosols, sí, suposo que més o menys ja tots n'heu vist, no? Doncs la idea és que ens serveixin també per contribuir més a fomentar l'economia social i solidària i el mercat social aquí al nostre país. Per ara només això, però vaja, l'objectiu és anar creixent i anar fent créixer cada vegada més aquest mercat social.